La matèria d'Història del món contemporani és una assignatura que s'ofereix de manera optativa als alumnes de primer de batxillerat social i humanístic. En aquesta matèria treballem els principals fets històrics i esdeveniments històrics del segle XIX i del segle XX, de la història universal. Història del món contemporani és una assignatura molt teòrica, però no es fa gens pesada gràcies a les dinàmiques que tenim a classe amb el professor i a les activitats que fem a classe, com comentaris de text, etc. La dinàmica de les classes afavoreix que es creïn certs debats i això és favorable pel nostre desenvolupament educatiu. Si ets una persona que està interessada en la història del món recent i vols saber com t'afecta això a la teva vida actual, Història del món contemporani és una assignatura molt útil per tu. ¿Sí? Perfecto. Está bien, está bien.